Aquestes cinc sancions responen precisament a la beligerància d'aquest Ajuntament per lluitar contra la pobresa energètica, per fer prevaldre els drets dels ciutadans i ciutadanes i, sobretot, que quan aquesta llei impulsada per la ciutadania no respecti, l'Ajuntament actuarà amb contundència. Crec que aquesta és la mostra i també un avís a totes les companyies. No serem còmplices d'interessos que van en contra de la ciutadania i, per tant, emplacem a totes les companyies a complir la llei i a cobrir l'accés als subministraments bàsics per a totes les persones sense condicionants econòmics.